Bueno, avui anàvem a anar un ratet a donar un vol per PortAventura i no volíem dinar dins perquè és car, no? Es menja bé perquè és Espanya, no? Però no és... A veure, no sap molt la qualitat i és car, però bueno, tot i tenir el passe, doncs és car, ¿vale? Però bueno, i hem pensat, bueno, doncs a la una anem aquí a Vila-seca, no? És això, al polígon? I hem trobat... Bueno, primer hem anat amb un caparau, dic, va, jo què sé, anem a fer una mica de càmping, no? I hem vist el segon plat, hi havia com un bistec arrebossat, però valia 6 euros, no? Sembla? 6 euros. I després el primer plat, doncs 3 o 4 euros. Clar, sumes, són 9 o 10 euros. Després hem vist que aquí tampoc és tan car, bueno, hi havia un menú per 9 euros, no? I l'altre per 11. T'ho porten, és que és una llàstima a vegades, no sé, comprar el menjar al supermercat, i és que quasi és més car al súper que no pas al restaurant. Ben buscat, ben buscat, perquè clar, per allà a Barcelona tela, tot el car que és. Encara a la capital, doncs a vegades ens hem trobat que és més barat que allà al poble on vivim, no? Però bueno, o sigui que avui hem dinat per 20 euros, ja us posaré les fotos després, i que, bueno, i que està molt bé, ¿vale? Aquí a Vila-seca, al polígon. El restaurant es deia La Fàbrica BN, no? Semblava una parella de Bulgària. No, molt bé, bé, no es pot demanar més. És que per 9 euros un menú i per 11 euros el menú també, en dia de diari, no es pot demanar més. Vinga, vale, vagi bé.